arribats de l'Orient, pastors incrèduls i àngels baixats del cel, un rei cruel, un home generós, una dona, verge tota ella, i jo, lladre de professió. Vaig arribar seguint una llarga caravana de camells i cavalls, de carruatges i tendals, buscant la fortuna enmig de les deixalles d'aquells grans senyors savis de l'Orient, fugint dels que volien tallar-me la mà per haver agafat un rosegó de pa, travessant muntanyes i deserts, rius i poblats, fins a arribar a aquest indret. I aquí, amb una visió, la meva vida es va transformar. Un nadó, tan sols amb el seu plor, va oferir-me un nou món. Potser només en soc testimoni. Potser ningú em creurà. Però aquesta que ara us narraré, des del més fons del meu cor, és tota la veritat. Tot va començar amb un edicte de l'emperador romà. Tothom s'havia d'empadronar i qui no ho fes patiria les conseqüències d'anar en contra de la gran Roma. Calia posar-se en marxa i anar al poble de naixement. I com sol passar, aquells que semblen els més insignificants poden tenir en les seves mans el poder de transformar, el poder d'obrir els cors dels més incrèduls, d'aquells que no solen veure més enllà dels seus nassos. Per ordre de l'emperador August s'ordena que es procedeixi a ordenar la població de l'imperi. És ordre de l'emperador August que Júpiter protegeixi. Per ordre de l'emperador
Anem ara, Josep. No et preocupis, tinc tot controlat. Aviat es farà de nit. Tranquil·la, conec gairebé tot el poble de Belém, ens rebran amb els braços oberts, ja ho veuràs. Que el bon Déu t'escolti. Vell poble de Belém, venim de Galilea, no tenim on dormir, tindria un racó, a fora hi fa molt fred, el vent ho dóna amb força, Estarem bé aquí, Josep. Em sap greu. Necessitaries un lloc millor, més segur i càlid per passar la nit. Josep, el bon Déu ens acompanya. Mira, les parets de la cova ens brindaran protecció i els animals que hi ha dins, l'escalfor per passar una nit tranquil·la. Jo voldria molt més per tu, Maria. Ets al meu costat i aviat serem pares. Què més puc demanar?
Maria, rossa estimada meva, la cova és tot el que puc dar-te, però mira, el bou i l'ase, ells s'amullen a l'establir. Observa dalt del cel estrellat i brilla un estel més que els altres. L'envia Déu nostre Pare per conferir-nos i per cuidar-nos. El foc que tot just serà vencet. El fred és quedar fora, fora la cova, fora per Sembla una cosa ben normal, això, oi? Un home amb la seva esposa embarassada que no troba allotjament. Quants n'hi ha per tot el món que es troben desprotegits en la nit? Doncs sí, tot seria ben normal si no fos perquè algú, en un lloc molt llunyà, els estava cercant. Ei, tu! Què hi fas aquí? No res, només observo. T'observes per llobar? Lladre? No, només passava per aquí, res més. Va, marxa d'aquí ara mateix. Que potser està prohibit, mira. Noieta, no em busquis perquè em trobaràs. Ui, quina por que em fas. Sí, eh? Doncs ara, vine aquí! Vine aquí! I això, corre! Pòtula! Lladre! Tu! Mira, sí. Aquí no pot en part. Tranquil·la. Bé. On aneu?
ets aquí? Es veu que tens ganes de provar el meu bastó, Però si no et dus de bastó. Noieta. Perdona, no t'enfadis. Només tinc curiositat per saber on aneu. Mira, si t'ho explico, em deixaràs en pau i marxaràs? T'ho prometo. D'acord. Aquesta és la caravana dels savis d'Orient. I aquests qui són? Són les persones més erudites del món. Dones i homes que saben d'astronomia, de medicina, de filosofia. Ho hauries de saber. Tothom en parla a la ciutat. He estat enfeinada i no he escoltat les darreres notícies. Enfeinada robant, oi? Que no? Va, explica'm on aneu. En realitat no ho sabem. No ho sabeu? No. És un secret? No. Marxa ja, vols? Però has dit que m'ho explicaries i jo he promès marxar quan m'ho haguessis explicat. Ets molt llesta, tu. Una mica espavilada, res més. Va, molt bé, tu guanyes. Calla i escolta. Diuen que aquests grans savis busquen el Messies. El Messies! I aquest qui és? Segons els llibres dels jueus, és algú que ha d'alliberar-los a ells i a totes les dones i als homes de la terra. Què? Alliberar-los? Sí. Alliberar-los de què? Doncs de lladres com tu, per exemple. Però on està aquest Messies? Mira, t'hi has fixat en aquest estel? Que està brillant al cel nit i dia des de fa un quant temps? Sí, alguns diuen que és un mal presagi. Doncs no. Aquest estel ens conduirà fins al Messies. Han llegit tots els presagis bons. I cal seguir l'estel fins a ell, fins al Messies. Aneu en aquella direcció, doncs. Sí, i seguirem l'estel fins a trobar-lo. I ara que ja ho saps, marxa d'aquí i deixa'm en pau, Vinga. D'acord, acompliré la meva promesa. Per cert, em dic Cali, i tu com et dius? M'és igual com et diguis. Marxa! Khalid. Em dic Khalid. I no vull tornar-te a veure't per aquí. Vaig seguir aquella gent d'amagat durant setmanes i setmanes. El Khalid havia dit que no volia tornar-me a veure. Per tant, si no em veia, tot aniria bé. Però ben aviat ens vam trobar de cara i jo, a córrer. Vam travessar deserts, vam pujar muntanyes, vam passar per ciutats que jo mai havia vist. Khalid em perseguia per tot arreu, però jo sempre aconseguia fugir d'ell. Aquell viatge, la història d'aquell Messies, m'havia produït una gran curiositat. M'havia donat esperances. Pensava que si anava darrere la caravana, trobaria una vida millor, lluny del carrer, de la fam, de la misèria. Però els dies anaven passant i l'estel no s'aturava mai. Seguíem i seguíem, però no arribàvem enlloc. Els ànims anaven decaient. Vaig pensar en deixar-ho córrer i quedar-me a la primera ciutat que trobéssim. Però què guanyaria amb allò? Tornar a una vida plena de misèria? Però el desànim no era només cosa meva. L'ambient a la llarga caravana s'anava enrarint. Fins i tot, aquestes persones tan sàvies que tot ho sabien, començaven a dubtar. Començaven a dubtar d'haver llegit correctament els presagis.
Ja et tinc! M'has espantat molt. Va, deixa'm, que no he fet res dolent. Tu portes setmanes robant. I ja saps quin és el càstig pels que roben, oi? La metallada. Que no he fet res dolent. Només he agafat les vostres deixalles. Sisplau, deixa'm seguir. Vull conèixer aquell Messies. Ens donarà una nova vida. A tu? A una lladra? Sí. Estic segura que aquest Messies serà compassiu. Compassiu? Tu també tindràs una nova vida. Jo no crec en el Déu dels jueus. A mi no em donarà res. Si ets compassiu, tindràs la teva recompensa. Deixa'm seguir amb vosaltres. Si et torno a veure de nou, no en tindré de compassió. Marxa. Què ha dit? He dit que marxis. Què ha dit? L'Estel, Què passa amb l'Estel? que no hi és. Com que no hi és? Què dius? L'Estel no hi és. No pot ser. He d'avisar immediatament. Marxa! Però Marxa! L'Estel! L'Estel! què farem si ara no tenim l'Estel que ens guiï? Com podrem trobar el Messies? Això que sento, perquè demanen un rei. No saben que sóc jo, el seu rei, el seu amo, el seu senyor. Volen prendre, què hi té a veure Déu? No saben que a mi m'hi han posat el roman. La traïció té un preu i es paga amb la creu. Covard i mateix
no sóc perdedor, sóc Herodes el Gran. La traïció té un preu i es paga amb la creu. Paga amb la creu. Paga amb la creu. Es paga amb la creu. Es paga amb la creu. Permeteu-me, oh gran Herodes, presentar-vos a aquells que venen del llunyà Orient. Disculpeu que ens atrevim a molestar-vos. Vam sortir ja fa moltes setmanes seguint un estel, senyal d'un presagi que augura l'arribada d'aquell que serà el rei de reis. El Messies. Ja fa unes quantes jornades que vam perdre de vista l'estel i temem haver fet el viatge en va. Volem demanar-vos si en sabeu alguna cosa de l'estel o de l'infant. Us estaríem molt agraïts si ens poguéssiu donar qualsevol informació. Faré que els grans sacerdots del temple consultin les sagrades escriptures. I mentrestant, gaudiu de la meva hospitalitat. Les sagrades escriptures. I tu, Betlem, terra de Judà, no ets de cap manera la més petita de les principals viles de Judà, perquè de tu sortirà un príncep que pasturarà Israel, el meu poble. Savis d'Orient, heu d'anar cap a Betlem, si és que voleu veure el nen.
Savis de l'Orient, heu d'anar cap a Betlem. Savis de l'Orient, a Betlem tots hi anireu. I quan trobeu el nen, aquell que ha de ser rei, vull que torneu a veure i que em digueu on és. Savis de l'Orient, quan torneu anunciareu que el poble d'Israel ha nascut el fill de Déu, que ha vingut a salvar-nos de l'odi dels romans, i anirem a adorar-lo, el Messies és nat. Quan per fi trobarem el Messies que és un nen, tot el poble reunit al voltant seu ballarem i junts amb devoció de genolls l'adorarem. I quan arribi el dia el coronarem. Seguiu ara el vostre camí. Ja aviseu-me, si us plau. Correré a adorar el Rei de Reis. Així es farà, gran senyor. Gran Herodes, si em concediu un moment.
Què vols? Conec bé aquells amb qui viatjo. Permeteu-me que us digui que hauríeu d'estar alerta. Vols dir que no som de refiar? Vull dir que hauríeu d'estar alerta. Sí. Això ja ho has dit. Disculpeu-me, senyor, no vull contrariar-vos. Què vols, en realitat? En arribar al vostre palau, he vist que sou un gran senyor, el més gran d'Israel. Voldria posar-me al vostre servei. Així que vols trair aquells a qui serveixes. Això no et deixa en gaire bona posició. Crec que no ets de fiar. Podeu confiar. I us ho demostraré. Molt bé. Us demostraré que sóc un servei fidel. Oh, gran rei, ets per tots el Senyor d'Israel. Ens aculls avui al teu gran palau. Tots et lluem i et servirem amb el goig. Acull avui els servidors. Ets tu el rei, el més gran que he vist. Ets tan brillant com els déus del cel, i per això et cantaré. Ets tu, Herodes el gran, un rei impressionant. Les teves gestes lloen arreu, el poble t'adora. Glòria al nostre rei. Oh, gran rei, ets per tots el Senyor d'Israel. Ens aculls avui al teu gran palau. Tots et lluem i et servirem amb el goig. Acull avui els servidors. Ets tu el rei, el més gran que he vist. Ets tan brillant com els déus del cel, i per això et cantaré. Sempre al vostre servei, gran Herodes. Ets tu, Herodes el gran, un rei impressionant. Les teves gestes lloen arreu, el poble t'adora. Glòria al nostre rei. Glòria al nostre rei! Molt bé. Esperaré les teves notícies. I si t'atreveixes a trair-me, patiràs les conseqüències. Us serviré amb fidelitat. Això ja ho veurem. I ara, marxa de casa meva. Senyor. Què hi fas tu aquí? Com has pogut? Què dius? De què parles? He sentit el que li has dit a Herodes. A més de lladre, tafanega. A tu no t'importen els meus interessos. Estàs traint a la teva pròpia gent. Traïnt? I per què? Només l'informaré d'on és el Messies perquè pugui anar a adorar-lo. És el que li han promès tots, no? Saps de sobres que qui vol aquesta rata fastigosa
no és precisament això. Veu perillar el seu benestar i l'eliminarà Jo només vull una vida millor. a costa del patiment d'altres. No pensava que fossis així. No tens dret a jutjar-me. Ets una rata de carrer. Potser sí que sóc una rata de carrer, però jo mai trairia la meva gent. Sóc honesta, sempre ho he estat. Honesta, dius? No em facis riure. Khalid, estic segura que no ets mala persona. No fa gaire vas tenir l'oportunitat de quedar amb mi i et vas compadir. Ets un bon home, Khalid. Mira, com bé dius, ja t'he perdonat la vida més d'un cop. No temptis la teva sort. Més val que desapareguis. Si et torno a trobar al meu davant, no en tindré cap mena de compassió. Però, Marxa del meu davant! sisplau... Marxa! Què podia fer? Estava segura que les intencions d'Herodes no eren pas bones. I també sabia que Khalid n'era conscient d'això. L'havia de convèncer. Abans no trobessin l'infant. Els sacerdots jueus ens havien posat sobre la pista de l'Estel. Ara només calia esperar que la sort es posés del nostre costat. El que jo no sabia era que l'ajuda que rebríem vindria d'aquell mateix infant que cercàvem. Molt a prop de Betlem, enmig de la fosca nit, un missatger, arribat del mateix cel, encenia una flama que s'estendria de cor en cor fins a arribar a aquest cor meu, incrèdul i mancat de pau.
escapa a la meva ment, la gent, en sentir la veu d'aquell missatger, sentien dins el cor un impuls que els feia creure cegament en les seves paraules. Per allà on passava el missatger, deixava una sensació de pau i harmonia en tots els que l'escoltaven, també en mi. La nostra caravana prengué el camí cap a Betlem. Era un petit poble on no s'hi veien grans cases i encara menys palaus. On podia haver nascut aquell Messies? Si era qui havia de salvar el món, hauria d'estar revestit de la noblesa d'Israel. Però no. Per sorpresa de tots, l'infant havia nascut a la més humil de les famílies. Fill d'una vella jove i un fuster, enmig d'una cova del bosc, acompanyat d'una mula i un bou. Vaig a buscar una mica de llenya per encendre el foc. Torno aviat. No pateixi, Josep. Déu vetlla per nosaltres. Jo només vull protegir-te, deslliurar-te de tot mal, que els desitjos d'una mare són de força, són d'amor. Tan petit el teu bressol, que és fit de palla, tan tranquil que seràs consol per les dones dels homes del món. Dorm, dorm al teu bressol, que seràs consol per a tot el món. Tu ara Qui ets tu?
Disculpa'm, no et volia espantar. Voldria veure el teu infant. El meu fill? Però com sabies que estava en aquesta cova? He viatjat des de terres llunyanes en una caravana plena d'homes i de dones doctes i amb gran saviesa. Allà vaig saber del teu fill. Com dius? Els auguris parlen d'un infant que ha de ser el Messies esperat. Tothom vol conèixer aquest infant, el teu fill. I hi ha un missatger que diu parlar en nom del Déu dels jueus i que recorre les contrades dient que és nat en aquesta cova. Un missatger del mateix Déu em va parlar 9 mesos enrere. Em va dir que jo era l'escollida del Senyor i que el meu fill naixeria per canviar el món. Aquell dia vaig acceptar el meu destí. Però ara que el meu petit ja és al món, tinc por. Molta por. Per què? Si ha de ser el Messies, no has de temer res. El meu cor em diu que el meu petitó haurà de patir molt i jo patiré amb ell. Puc veure el teu infant? Pren-lo als teus braços. Quin nom li has posat? Yeshua. Jesús. Quan vaig tenir l'infant als meus braços, una sensació estranya em va envair i em pronunciar el seu nom. El nadó va clavar la seva mirada als meus ulls i vaig saber que mai més res seria igual.
fills, però per què no em deixes en pau? No hem fet el viatge en va. Només et demano que t'acostis a ell. Mira'l. I deixa que el teu cor aquí. Ets bo, Khalid. Ets bo. N'estic segura. Només acosta't, res més. Benvingut i gràcies. Però per què em dones les gràcies? Has vingut a veure el meu fill? No. No. Jo, en realitat, he vingut a vendre'l. Però Khalid té raó. No hem fet el viatge en va. Perdoneu-me. Aquest és Jesús, enviat per Déu. Aquest és Jesús, el fill del mateix Déu, el Messies esperat. Aneu i dieu a tothom que Jesús és nat. Amen.